En breves momentos comenzará la actividad. Por favor, compruebe que sus teléfonos móviles están apagados. Muchas gracias. Molt bon dia a tots i a totes. Pels que no em conegueu, soc Josep Mayoral, president del Consorci, i em plau molt donar-vos la benvinguda a aquest acte, un acte necessari, un acte que sorgeix d'una reflexió que vam fer fa 9 mesos, alguns de vosaltres la vau compartir, en el que vam analitzar la necessitat d'avançar en termes de construcció d'habitatges amb serveis per gent gran. Aquesta va ser la gran conclusió i alhora el Consorci es va comprometre a fer el que avui farem, que és a definir, a dissenyar un camí, un itinerari per tal de fer possible aquesta història. Per tant, complim els compromisos, com ens agrada fer, i en tot cas també és evident que parlem de 2 temes que són centrals en el país i a la societat: habitatge i longevitat. Habitatge, que està ja a l'agenda i molt instal·lat a l'agenda del país. És una necessitat vital que totes les enquestes el assenyalen com un dels grans elements a resoldre. Per tant, l'habitatge està a l'agenda i la prova són els 50.000 habitatges que el govern s'ha proposat construir, per la qual cosa ha dissenyat també tota una estratègia. La longevitat està en els papers. Tenim el director general de Gent Gran que ens acompanya. Està en els papers, però probablement està només en els papers. La longevitat és un dels grans reptes del futur. Hi ha xifres que tots coneixem però que val la pena repetir amb reiteració. Avui a Catalunya hi ha 1,5 milions de persones de més de 65 anys, entre els quals tinc l'honor de comptar-me. Som més del 20%, però el 2070 serà més del 30%. Hi ha un altre indicador que és prou conegut, que és l'índex de dependència, que, com sabeu, molts de vosaltres, és la relació entre les persones de més de 65 anys i les persones que tenen entre 15 i 65. L'índex de dependència avui és pràcticament del 30%, però a l'any 40, d'aquí res, estarà en el 43,7%. I aquest índex de dependència, el 2070, superarà el 50%. Aquestes són les xifres, aquesta és la realitat del nostre país. El marc, que és prou conegut, és el fruit d'una esperança de vida que està en 81 anys pels homes i 86 i mig per les dones i d'una natalitat molt per sota de la taxa de reposició. Aquesta és la situació. La demografia del país, la demografia de les ciutats està canviant i canviarà acceleradament. Si la geografia humana és diferent, la geografia urbana també és diferent. Si canvia la societat, han de canviar les polítiques. Per això estem en un moment en què convé, cal ja, repensar els serveis, repensar l'urbanisme, repensar l'abordatge de la dependència, repensar com generem ciutats que tinguin cura de les persones i, òbviament, també repensar l'habitatge. Annie Coleman, que és una experta en longevitat de Stanford, deia el següent: la longevitat no és només una conquesta biològica, és un desafiament cultural, econòmic i humà. I estic d'acord, aquest és el tema. I m'agrada, quan vaig a veure alcaldes i alcaldesses, preguntar-los com imaginen la seva ciutat d'aquí 15 anys. Probablement no tenim els paràmetres per respondre a aquesta pregunta d'una manera ferma, però en tot cas el que és evident amb les xifres que us he comentat, a les ciutats seran molt diferents i no hi hem pensat prou. Hem de posar a l'agenda la longevitat com un element estructurant d'un futur immediat, d'un futur que està a tocar, d'un present ja, però sobretot d'un futur que està a tocar. I deixeu-me fer algunes consideracions sobre gent gran i habitatge. A Catalunya, nosaltres vam treballar-ho, Ricard Ros va fer una feina excel·lent, hi ha només 3.000 habitatges
amb serveis per persones grans. 1.800 estan a la ciutat de Barcelona i, com hem dit fa un moment, som 1,5 milions. Hi ha un petit problema entre oferta i possible demanda. El 28,9% de les persones de més de 75 anys viuen soles a casa. L'itinerari cap a la solidaritat no volguda està per aquí, està escrit aquí. Hi havia un doctor dels Estats Units que explicava que el risc de malaltia de la solitud no volguda era equivalent a fumar 15 cigarrets cada dia. La solitud no volguda és un factor de malaltia, és un factor de perdre també la salut. El 75% de majors de 65 anys viuen en habitatges que són massa grans, habitatges infrautilitzats. 75%, els fills han marxat, els nets hi anaven però ja no hi van, i viuen en habitatges que els hi sobren un munt de metres quadrats. El 21,6% de majors de 75 anys, només el 21,6% dels majors de 75 anys, tenen pisos adaptats a les seves necessitats. Només el 21,7%, resteu. I veurem quanta gent viu en unes condicions que no són les que serien desitjables. I a més, molts d'ells han vist canviar els seus carrers, els seus barris, a vegades d'una manera, els seus blocs, a vegades d'una manera radical. I un factor positiu també respecte a la gent gran, a les persones grans i l'habitatge. El 80% de persones de més de 65 anys són propietaris del seu habitatge. Això vol dir que si generem una alternativa habitacional per a persones que viuen en unes condicions que no pertoquen, estem generant una nova oferta d'habitatge. Tenim la possibilitat que molts habitatges vagin a parar a les borses de lloguer dels ajuntaments. Però sobretot el més important del que avui explicarem és l'efecte per a les persones. És canviar el model de vida. Nosaltres ho veiem amb totes les experiències que estem seguint. Són noves oportunitats per a les persones grans per fer un nou projecte de vida, per tenir un propòsit diferent. Són nous espais per a la convivència. Són espais per viure a casa durant més temps amb més comoditat. És més autonomia personal. Són més activitats compartides. És més facilitat per accedir als serveis comunitaris. És, en definitiva, millor qualitat de vida. I per això el Consorci s'ha llançat en aquesta aventura. 4 notes finals. La primera, avui us explicarem l'alternativa que s'ha treballat des del Consorci. És una proposta. Cada territori, cada ajuntament coneix les seves necessitats i pot avaluar les seves oportunitats. Nosaltres oferim un mecanisme, simplement. És la voluntat d'animar-vos a llançar-vos per un itinerari que és absolutament imprescindible. I si us podem acompanyar, fantàstic. Voldria també, en aquestes notes finals, agrair al Ramon García Bragado i al seu equip, l'equip de l'Agència d'Habitatge, les reflexions que hem compartit. Han estat gran importància, Ramon, per acabar d'acurar un model que crec que pot ser pràctic pel país. I en tot cas recordem que aquest pla, el Pla 50.000 habitants que el govern ha llançat, és una oportunitat per fer front, amb una mirada cap a la longevitat, a un problema o uns temes que el mercat no resoldrà. El mercat no resoldrà tot el que fa referència a l'atenció o a la possibilitat de generar habitatge pensat per persones grans. I en tot cas acabo. Tots sabem el que es triga en construir habitatges. Es triga uns quants anys, alguns ho han pogut practicar en el nostre ajuntament. I per tant, aquest és un tema central i simplement dir-vos que anem tard. I per tant som-hi. Vinga, moltes gràcies.
Aquí són tots, sí. Bon dia a tothom. Ara, fa uns quants mesos, el mes de juliol, vam presentar un estudi que va fer el Consorci, que va fer Ricard Ros, que avui serà un dels nostres contertulis, sobre habitatges amb serveis per a persones grans, on s'explicaven les diferents experiències en el territori i s'analitzava la viabilitat econòmica d'aquests projectes. Avui la jornada és passar de la teoria a la pràctica, de veure quin model de concertació, de treball es pot utilitzar primer per construir aquests pisos amb serveis per a persones grans i després per gestionar-los. Per parlar de tot això i il·luminar-nos una mica des de les diferents vessants, presentaré seguidament a tots els contertulis perquè després cadascú vagi agafant la paraula. En primer lloc tenim el Ricard Ros, és enginyer, va ser l'autor de l'estudi que he fet esment fa un moment sobre habitatges amb serveis per a persones grans i serà el que s'encarregarà de donar-nos la visió del model que hem estat treballant des del Consorci, també com s'ha dit, en cooperació o tenint en compte l'opinió que se'ns donava des d'habitatge de la Generalitat. Després de l'explicació del model intervendrà Carles Pareja, és advocat, és expert en dret urbanístic i és soci de Pareja Associats, d'aquest despatx d'advocats. En tercer lloc serà en Ramon García Bragado, que és el coordinador del grup de treball de la Comissió Interdepartamental d'Habitatge. I finalment, l'última intervenció la reservarem perquè se'ns expliqui una experiència pràctica i tindrem a Jordi Ferrer, que és el gerent del Consorci Sociosanitari d'Igualada, que en aquests moments està gestionant, diríem que amb bastant d'èxit, 140 habitatges amb serveis a la ciutat d'Igualada. Per tant, tindrem la visió de la proposta que llancem, que com ha dit el nostre president, no deixa de ser una proposta que es tindrà que emmotllar, adaptar a cada municipi, a cada territori. Tindrem una pinzellada, com no pot ser d'una altra manera, amb el breu espai de temps que tenim, d'aspectes jurídics que cal tenir en compte a l'hora d'endinsar-se en una aventura com aquesta, l'opinió de la Generalitat, de com veu la visió des de la Generalitat de la proposta que llancem avui públicament i finalment la veu de l'experiència pràctica que hem de dir que, evidentment, una experiència en la que el Consorci participa junt amb l'Ajuntament d'Igualada en aquest Consorci sociosanitari i que, per tant, la fem molt nostra amb els seus defectes i amb les seves virtuts, però que ens ha servit d'inspiració per fer i per dissenyar el model que avui presentem. Ricard, quan vulguis, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. No sé si se sent amb el... Se sent bé, no? Sí. Si ho faig m'aixecaré una mica i us ho comentaré. Això ho haig d'assenyalar cap a on? A veure, perquè funcioni el canvi. Si no m'ho passeu vosaltres. Per passar la diapositiva no acaba d'anar això. Ara, molt bé. Potser és, disculpeu, potser és la lletra una mica petita, però en tot cas ja us ho explico i això només és una mica per acompanyar. Efectivament, com ha comentat el president, fa un any vam explicar una mica els resultats d'aquest treball que vaig tindre l'oportunitat de fer i la veritat és que va ser molt gratificant perquè ens vam donar compte que no hi havia massa informació al respecte del que hi havia a Catalunya d'aquesta tipologia d'habitatges i efectivament vam constatar que hi havia uns 3.000 habitatges, molt concentrats a Barcelona, més de la meitat, i la resta per diferents poblacions de Catalunya, uns 25 municipis. I de manera molt desigual, més repartides per al nord de la Girona, Barcelona i bastanta mancança cap a la zona de Tarragona. Això ens va permetre a mi veure que realment estàvem davant d'un model
que calia replicar, perquè era un model d'èxit. O sigui, tot arreu on havia anat, la satisfacció dels usuaris, la plena ocupació, les llistes d'espera, denotaven que era un model que estàvem esperant a replicar-ne més. I parlant amb les entitats que ho gestionaven, fundacions, ajuntaments, societats municipals, altres entitats, et donaves compte que, clar, el problema més que la necessitat de sòl era el finançament. Són habitatges o edificis que realment tenen uns pressupostos elevats i això costava. A partir d'aquí, amb aquests resultats, que avui no us els repetirem, només és una pinzellada, perquè els tenim penjats al web del Consorci, ens vam donar compte que el Consorci el que podia fer, com ha dit el president, és impulsar i ajudar a concertar amb els ajuntaments com poder fer més fàcil tirant aquestes promocions endavant. I per què? Perquè tenia també l'experiència de més de 15 anys, que després el Jordi Ferrer ens ho podrà comentar, d'una experiència que és molt reeixida, que es va afrontar amb l'Ajuntament d'Igualada, de dues promocions que hi ha a la ciutat, que també són un model d'èxit i repetidament molta gent les va visitar perquè és una mica el model que voldríem replicar. I l'oportunitat és magnífica, perquè el Ramon García Brava ens podrà explicar, que ja potser el coneixeu, però ell en més detall, l'oportunitat del Pla 50.000 d'habitatges de la Generalitat és un moment adient excel·lent perquè ens ajudaria a acompanyar-nos amb aquesta pota que ens faltava, que era el finançament. De manera que el que proposem és que l'Ajuntament que tingui ganes, que tingui voluntat, que tingui sòl, concertar amb el Consorci i aconseguir a veure com promocionem aquests habitatges. I la idea és buscar un promotor, que és una mica imitant a petita escala el que fa la Generalitat. Necessitem tenir sòl, per una banda. D'acord, els ajuntaments en tenen, hem d'aconseguir que aquest sòl estigui en el registre públic, inscrit en aquest registre públic de sòls que hi ha obert, ara hi ha una convocatòria nova en marxa. Necessitem promotors per la construcció i nosaltres hem constatat que parlant amb diversos d'ells n'hi ha i tenen voluntat. Hi ha el finançament, com us he dit, hi ha unes vies obertes amb les normatives actuals vigents, també amb accés a l'Institut Català de Finances, o els mateixos promotors poden aportar recursos propis, i el més important, que és que el Consorci s'ofereix potser la part que era la vàlua feble, que és ens oferim a tindre un ens gestor que gestioni aquestes promocions. A model del que passarà i que ens explicarà el Jordi Ferrer a Igualada, el Consorci pot fer un ens gestor. Després potser el Carles Pareja ens dirà com i de quina manera, perquè pot ser un consorci, prefereixo dir-ne ens gestor, perquè pot tindre diverses variants en funció de cada lloc i en funció de la voluntat de l'Ajuntament per poder gestionar aquests immobles. Perdoneu, que és un esquema molt petit, però una mica il·lustra això. Com ho proposem fer? Doncs molt senzill, a partir que l'Ajuntament té aquesta voluntat, el que nosaltres proposem és fer un conveni marc amb l'Ajuntament, entre el Consorci i l'Ajuntament, per tres coses. Establir com s'aportarà el sòl, aquest sòl que dèiem, si és dotacional o patrimonial, té una manera de fer-ho o d'una altra, encarregar al Consorci, a l'Ajuntament, per deslliurar-hi aquesta feina, la selecció d'un promotor constructor. Hi ha diverses maneres de fer-ho, però en tot cas és buscar el procediment que sigui més adequat per cada cas i posar les bases per constituir l'ens gestor, diguem-ne l'ens gestor, preparar els estatuts, etc. Mentre fem aquesta, com deia el president, tot això costa temps de construir, hi ha un procés llarg, mentrestant preparem com en aquest conveni ja diem com articularem aquest ens gestor. A partir d'aquí, una vegada seleccionat el promotor, recordem que el sòl és de l'Ajuntament, és municipal i, per tant, al moment d'atorgar el dret sobre aquest sòl ha de prendre un acord l'Ajuntament, però de la mà de l'acord que hem fet i que haurem sentat les bases en el conveni. L'Ajuntament aporta el dret sobre el terreny, concedeix les llicències, mentrestant el promotor ja prepara el projecte i les vies de finançament que recaigui, pot acudir en la línia que pugui optar de l'accés a la pla d'habitatge amb recursos propis o amb recursos buscats de l'Institut Català de Finances, si s'escau, i una vegada construïts els habitatges es té l'immoble disponible
Aquí hem posat dues vies, perquè hi ha l'opció en aquell moment o de vendre l'edifici o de llogar-lo. Clar, vendre l'edifici vol dir que en aquests moments, probablement, si el sistema és sostenible econòmicament i hi ha finançament, es pot aconseguir, però és evident que qui es quedés amb l'edifici es quedaria també amb la càrrega del deute. I a través de l'Arsal sabem que aquest deute acaba computant a l'administració que se li adjunta. Llavors, en aquests moments optem més per un sistema de col·laboració pública-privat per trobar una opció de lloguer a llarg termini. Llavors, això és que el promotor llogui el consorci o l'ens ad hoc que haurem creat i aquest és l'únic que té relació amb els usuaris llogaters, les persones que viuran en els habitatges. En definitiva, molt ràpid, 3 passos, una voluntat d'executar-ho, portar el sòl, fer el conveni, seleccionar conjuntament el promotor i buscar el títol adequat del traspàs del sòl. Entrem a la fase de construcció, és evident que aquí cal tenir uns plecs de condicions tan constructius com de manteniment, perquè el que demanarem, i que és una mica el model que també utilitza la Generalitat, és que el promotor constructor es fa càrrec del finançament, la construcció i el manteniment durant tot el dret concessional que tingui d'aquest edifici, perquè estigui en bones condicions de conservació. I això ho ha de fer a risc i ventura d'ell. És a dir, ell ha de construir amb la seva eficiència i amb els seus terminis i amb la seva capacitat de control perquè la promoció li surti a compte. I a l'hora de fer un bon manteniment perquè no hi hagi risc de sancions o si no compleix aquest manteniment. I finalment, la part novedosa, que és que ens oferim que l'ens gestor tingui, en col·laboració amb l'Ajuntament, i qui és qui més coneix els usuaris d'aquell municipi que li ajuda en els processos de selecció de quines persones poden optar a viure en aquests edificis, gestionar-ho conjuntament. És molt important aquest moment perquè ens interessa que aquests edificis tinguin sempre plena ocupació. No hi ha d'haver-hi moments de buit perquè tot això repercuteix en el rendiment econòmic. I el promotor, lògicament, també podrà accedir als ajuts que el Pla 50.000 de la Generalitat pot articular. En aquest treball que vam fer l'any passat, una mica el que veiem és que el rebut que se'ls gira als usuaris d'aquests habitatges té dues components. Una és l'import del lloguer, l'import dels metres quadrats de l'edifici amb els ratis de preu que estan fixats segons la zona de Catalunya que és, tens el càlcul del cost del lloguer. I alhora l'import dels serveis. Aquests serveis poden ser uns de bàsics, que veurem, i alguns d'opcionals. Què ens hem trobat, i resultat del treball que vam fer als principis del 2025? Que ens trobem que, amb un equilibri econòmic, que el nivell de serveis prestats és directament proporcional al cost. I és a dir, com més serveis volem donar i més oferir, més recursos necessitem de personal, de compres, de subministres, etc., amb el qual el cost que cal repercutir pujarà. I alhora ens trobàvem també que les promocions més grans, a l'hora de repercutir el cost, baixa, és inversament proporcional. Per tant, ens ve a dir una mica que si volem oferir unes promocions amb serveis alts, bons, hem de mirar de procurar que siguin promocions grans, perquè és que si no, per trobar aquest equilibri haurem de baixar el nivell dels serveis. I aquest era una mica el resultat del que vam trobar. Un nivell alt, mig o baix, en funció de si són promocions petites, mitjanes o grans. Tampoc no voldria entrar més en això. Què entenem per un nivell alt o bo de serveis? Del que hem pogut constatar, després el Jordi ens ho pot explicar, jo us dic molt ràpidament, els més bàsics, que hi ha una mena de responsable de l'edifici, que a vegades és el conserge, perquè n'hi ha diversos de conserge, si volem tindre una consergeria 24 hores al dia, tots els dies de l'any, doncs això implica molts treballadors. Hi ha un servei de neteja cada 15 dies, o en alguns casos varia, hi ha seguiment de treballadors socials, hi ha un consultori d'infermeria associat a moltes vegades al CAP, hi ha diverses sales comunitàries i espais comuns, de biblioteques, sales d'ordinadors, sales d'audiovisuals, un sistema de calefacció, no li vull dir climatització, sinó calefacció centralitzat, i en molts d'ells la repercussió dels subministres està inclosa en el rebut, perquè es fa un còmput general. En alguns altres, cada habitatge té el seu comptador, però nosaltres ens inclinem més pel model Igualada, que està repartit.
hi ha impulsadors d'emergència, hi ha tota mena d'activitats comunitàries, tallers, que això ajuda a combatre el que dèiem, aquest esperit comunitari de trencar la soledat d'aquestes persones que viuen en aquests edificis. Doncs hi ha patis o jardins comunitaris, hi ha una bugaderia comunitària amb rentadores i secadores, hi ha a diferents plantes de l'edifici, hi ha gimnasos, hi ha uns sistemes de recollida selectiva de residus que faciliten que les persones ho puguin fer. A vegades en alguns llocs hi ha suport a compres, si s'escau, si es vol, i en molts casos, i això ja depèn de la ubicació de l'edifici, però entenem que és molt important de cara a aquesta relació comunitària, és bo que hi hagi una cafeteria, un bar o un restaurant que estigui obert al públic en general, a la ciutadania a fora, perquè també es produeixi aquesta interrelació entre els ciutadans i treballadors de la zona, etc., que hi vinguin i que els mateixos usuaris també puguin anar a dinar, anar a esmorzar o a recollir a vegades el dinar i portar-se a dalt. Això fa una interrelació molt positiva. Esclar, cal trobar a vegades el concessionari que et porti això o com organitzar això, és una altra cosa. I els serveis opcionals són els típics que es poden fer en pagament a part. Molt ràpidament, la tipologia d'aquests habitatges és que tenen una mitjana d'entre 40 i 45 metres quadrats i això és molt important de cara a dissenyar, si anem a aquest sistema de col·laboració públic-privat que dèiem, que anem a llogar un edifici, doncs l'hem de llogar per metre quadrat útil construït. Per tant, hem de ser molt bons ajustant bé els metres quadrats. La tipologia general és que hi ha una cuina oberta, hi ha una entrada i una cuina oberta, una sala amb un petit menjador, amb una sala d'estar conjunta que també té un balcó senzill que pugui donar a l'exterior i a l'altra part un bany adaptat i una habitació amb un llit o dos, depèn. I en alguns casos, això ens ho podrà explicar el Jordi, també hi ha alguns habitatges que tenen dues habitacions, però són els menys. Llavors, hem calculat que el que són els espais comuns que cal implantar per fer totes aquestes activitats comunitàries requereixen al voltant d'uns 20 metres quadrats per cada habitatge que tinguem. Entre 18, 20, 21 és una mica la mitjana que hem trobat. Perdó. I el que us deia, la component dels rebuts, serveis prestats, què cal cobrir? La despesa de personal i la despesa de funcionament, de compres, de subministres. Això, per les dades que hem pogut trobar i els pressupostos que ens belluguem, hi ha una forquilla entre 300 euros i 500, de repercussió de cost, entre 300 euros al mes per habitatge i 500 euros al mes. Depèn dels serveis i de la quantitat d'habitatges que hi ha a l'edifici. El lloguer de l'habitatge, el que hem de fer és aplicar el mòdul del cost del ràtio de cada àmbit de cada zona. A més, el promotor podrà optar a aquest ajut complementari fins a arribar als 10,65 euros metre quadrat útil del 2025, que s'anirà actualitzant amb l'IPC, i això s'hi afegeix que, a més del lloguer dels habitatges, hi ha el lloguer d'aquests espais comunitaris, que també, lògicament, el promotor ha de rendibilitzar. Això permet la construcció i filaments dels habitatges i cobrir la despesa regular de manteniment. Aquí, només és per donar una idea dels fluxos econòmics que hi ha al model. Si tenim l'ens gestor que hem constituït, volem que ell sigui el que tingui la relació amb els usuaris. Perquè si hi ha un promotor al mig que ha construït l'edifici, preferim que aquesta relació sigui directa amb els llogaters. Llavors, els llogaters paguen els 2 rebuts que us he dit, l'ens gestor paga d'aquests rebuts, li traspassa al concessionari el lloguer dels habitatges i afegeix el lloguer de la resta de l'immoble. El concessionari què fa? Doncs rebre l'ajut del Pla 50.000 que li pertocaria, si és que hi té dret. Finalment, doncs això que us deia, hem constatat que és un model eficient i que pot ser escalable i si volem fer una bona empenta, que ens en fan falta molts al país, doncs hem d'anar a un sistema de col·laboració pública-privada perquè cal un finançament important i a través d'aquest model ho podem aconseguir. Llavors, l'Ajuntament que s'hi vulgui implicar amb el Consorci també se sentirà, en certa manera, alliberat de vegades de la gestió futura posterior, que això no deixa de ser un servei més a tenir en compte, crear aquest ens gestor que ajudi a fer això, pensem que hi ajudarà.
I finalment, per acabar i resumint, quines fites pensem que assoleix el promotor, el model? El promotor rep el dret a la concessió del sòl, construeix l'immoble amb els seus fons propis, o si escau pot acudir en part a l'Institut Català de Finances, s'assegura els 10,65 metres quadrats únics revisats amb IPC per tota la superfície de l'immoble i actua a risc i ventura. És a dir, ell ha de fer una bona construcció, amb una bona gestió tècnica i econòmica de l'execució, perquè l'acabi amb qualitat i amb temps, i ha de fer un bon manteniment per tindre un edifici en bones condicions durant tot el període contractual, a risc de rebre si hi ha sancions fixades al contracte. L'Agència de l'Habitatge, quina fita? Doncs aporta aquesta subvenció diferencial, que ja està establerta en el pla. Si s'escau, bonifica els interessos, si té dret al préstec que pugui demanar el promotor, si li cal, a l'ICF. I si aconseguim arrencar una bona part d'aquests habitatges, podrà sumar aquesta modalitat d'habitatge als objectius del Pla 50.000. I l'ens gestor, doncs l'ens gestor té aquesta relació directa amb els usuaris i amb el promotor. Paga el promotor el lloguer a tota la superfície, tant dels habitatges com dels espais comunitaris. Ha de buscar una eficiència molt bona en el disseny dels edificis, és a dir, que no sobri ni falti lloc, que sigui ajustat, perquè si ho fem en excés haurem de pagar lloguers en excés. Gestiona tots els serveis i els rebuts amb els usuaris i, sobretot, hem d'aconseguir que els preus siguin assequibles i per fer-ho hem d'adaptar els serveis a la dimensió de la promoció. Hem de veure que el model econòmic se'ns aguanti per aconseguir preus assequibles i gestiona si hi ha espais per tercers. Finalment, aquest model quins avantatges té? De cara a l'Ajuntament, facilitar-li les coses. Pensem que els ajuntaments, a vegades, embarcar-se en una construcció i una gestió és farragós, doncs, si repliquem el model i tenim una eina de gestió, ho facilitarem. Això que deia, el de fer-ho de la mà de l'Ajuntament ens permet assegurar que hi hagi plena ocupació. Això penso que en donem fe perquè ha de ser un model d'èxit i hi ha persones disposades a llogar aquests edificis ben segur. I fer-ho de manera que també ens permeti treballar si hi ha situacions d'impagament, etc. Això s'ha de resoldre de manera conjunta. Que hi hagi aquesta gestió econòmica amb els usuaris i que a part del lloguer que possibilitarà, si s'ha demanat un préstec per part del promotor, ens permetrà pagar aquesta aportació de préstec i passats aquests anys el promotor va aportar aquests diners d'un percentatge al fons de la Generalitat, que hi ha un fons que a partir de l'any 29 s'ha de contribuir, del 10%, crec. I aquesta relació directa amb el promotor. I finalment, com deia el president, si aconseguim que moltes persones d'aquesta generació s'hi apuntin, moltes d'elles tenen habitatge propi i això condiciona que si tenen un habitatge i han d'utilitzar un d'aquest tipus, han de cedir el seu habitatge a la borsa de lloguer. Si això, encara que sigui a base d'anar sumant d'un amunt, és una aportació nova a parc públic de lloguer. I de mica en mica vas creant parc públic. I finalitzat el període concessional, l'edifici torna a l'Ajuntament i el dret s'acaba i, per tant, d'una manera o altra vas creant patrimoni públic d'habitatge. I aquest és una mica el resum del model que us volíem explicar i que ja tindrem oportunitat d'anar completant, si de cas. Moltes gràcies. A la dreta, sí. Ara t'hem de posar la teva per això. Bé, he vist que estàveu molts prenent nota. A tots els que esteu inscrits us farem arribar la presentació i així us estalvieu de fotos i de notes. Ara intervendrà en Carles Pareja, que ens farà algunes pinzellades del tema jurídics a tenir en compte amb el disseny d'aquest model. Carles? Bon dia a tothom. Abans que res, agrair al Consorci aquesta invitació per participar en aquesta jornada, que m'ha portat a reflexionar una mica sobre quins són els aspectes jurídics, quines són les qüestions més rellevants que
que des del punt de vista jurídic calia tenir en compte davant d'una proposta tan suggerent i estimulant com la que ha elaborat el Consorci. No patiu que no faré grans disquisicions jurídiques, sinó que donaré una mica els elements de referència essencials perquè tots aquells que vulgueu endinsar-vos en aquest projecte tingueu aquesta primera referència que evidentment requereix molta més elaboració. Bé, d'entrada, diguem-ne, ja ho ha explicat molt bé el Ricard, el model DBFM, això són les sigles en anglès, però si no posen les sigles en anglès sembla que no ets ningú, però que ve donat així, que es basa en que, per una banda, el sector privat fa el DBFM, és a dir, dissenyar, construir, finançar i mantenir les construccions, i el sector públic aporta el sòl, selecciona els usuaris i gestiona els edificis i els seus serveis. I hi ha una relació entre el sector públic i el sector privat, que és, evidentment, el procés per la construcció dels edificis i, a continuació, la relació que cal mantenir d'arrendament dels edificis per poder-ne fer la gestió per part dels propis ajuntaments o del consorci o de l'ens que es pugui crear. Dins d'aquest marc s'ha de tenir present que hi ha dos supòsits diferents en funció de quines siguin les característiques del sòl que aporti l'Ajuntament, que l'Ajuntament posi en joc per poder tirar endavant aquests projectes. Com tots sabeu, ja tenim per una banda el sòl anomenat dotacional i per una altra banda el sòl que pertany al patrimoni públic de sòl, i en funció de quines siguin la naturalesa d'un o altre dels actius caldrà tractar-ho de maneres diferents. En el cas del sòl dotacional, que denominem sòl dotacional, com segurament tots sabeu, estem parlant d'un sòl qualificat com a equipament comunitari que és de titularitat pública. Històricament, els que ja som, diguem-ne, ja tenim massa recorregut en aquest món, els equipaments no es podien destinar pràcticament mai a usos habitacionals, amb l'excepció de les residències clàssiques. Això ja va haver-hi una reconsideració ja fa uns quants anys que ha anat evolucionant i que ha donat lloc a aquest concepte d'habitatge dotacional, considerant que si l'equipament és un servei d'interès general, doncs que hi hagin uns habitatges destinats a satisfer unes determinades necessitats més enllà de l'habitatge pur i dur, entrava dins d'aquest concepte d'equipament. Quina és la conseqüència que es prevegi habitatge dotacional en sòl d'equipament? Doncs que s'està fent una intervenció que en principi comporta un cert ús privatiu per part dels usuaris d'aquests habitatges dotacionals amb un sòl que des del punt de vista jurídic es considera de domini públic i el fet de ser de domini públic té unes determinades conseqüències. La primera és que, en caràcter general, quan s'adjudica a un privat una utilització privativa d'un bé de domini públic, en aquest cas quan s'adjudica al promotor la possessió d'aquell terreny per construir-hi l'edifici que després es gestionarà per part de l'Ajuntament o del Consorci o de l'ens que es pugui crear, s'ha de fer a través d'una concessió. Per tant, el règim en caràcter general és concessional, amb la matització que el cànon que es pugui percebre d'aquesta concessió pot ser o bé molt reduït o bé fins i tot zero, fins i tot nul. No ha d'haver-hi en aquests casos, la cosa és important perquè té una incidència després en tota l'estructura de preus dels serveis que ens explicava el Ricard, doncs en aquests casos els ajuntaments no estan obligats a fixar un cànon en funció del valor teòric que pugui tenir aquell bé
que és objecte de concessió, aquell actiu, aquella finca que és objecte de concessió. Amb això hi ha una previsió legal en aquest decret llei que teniu referenciat aquí, que ho preveu expressament. D'acord amb la llei del dret a l'habitatge, també es contempla que pugui haver-hi drets de superfície sobre terrenys destinats a habitatge dotacional, és a dir, equipaments de titularitat pública. Malgrat que ho diu la llei del dret a l'habitatge, jo tinc els meus dubtes de que això sigui correcte. Crec que no encaixa del tot amb la legislació bàsica sobre patrimoni de les administracions públiques. Simplement són d'aquestes disquisicions que tenim els juristes i que a la gent normal i sensata els hi semblen absolutament absurdes, però com que jo formo part d'aquest sector ho havia de fer constar. També cal dir que quan es lliura el terreny al promotor perquè el promotor construeixi l'edifici, s'ha de preveure a través de quin procediment es fa això. I, en principi, en caràcter general, les concessions s'han d'adjudicar a través d'un concurs. Un concurs que pot tenir algunes característiques, pot ser restringit, pot tenir unes determinades exigències a l'hora de seleccionar qui és l'adjudicatari, però en caràcter general, com deia, ha de ser concurs, a no ser que es tracti d'altres ens del sector públic o entitats sense ànim de lucre. El que passa que en el cas de les entitats sense ànim de lucre, aquesta és una previsió de la legislació estatal, en el cas d'entitats sense ànim de lucre no és qualsevol entitat sense ànim de lucre, sinó únicament aquelles declarades d'utilitat pública que són les menys. Si aneu preguntant a fundacions i coses d'aquest tipus si estan declarades d'utilitat pública, veureu com en la majoria de les ocasions us contestaran amb un gest dient em temo que no, perquè no és senzill aconseguir aquesta declaració. El segon escenari, béns patrimonials, és a dir, terrenys que els ajuntaments tenen dins del seu patrimoni, són terrenys qualificats en destí a habitatge, normalment habitatge protegit, i que els ajuntaments han incorporat al seu patrimoni, bé en virtut de les cessions urbanístiques dels processos d'execució del planejament, o bé, en alguns casos, perquè els han adquirit, o els han adquirit perquè els han comprat, o bé perquè tenien altres terrenys que han entrat en un procés de gestió urbanística i això ha donat lloc a que se'ls adjudiquessin terrenys edificables. En aquests casos, la figura jurídica per instrumentar aquesta transmissió sempre temporal en el promotor que ha de construir l'edifici seria el dret de superfície, que és una figura ja prou consolidada i prou coneguda, i pel que fa al procediment d'adjudicació, aquí sí que tenim un ventall de possibilitats més ampli. Tot i que en caràcter ordinari la llei d'urbanisme preveu que sigui a través de concurs públic, la llei del dret a l'habitatge, que m'he oblidat de posar la referència normativa, la llei del dret a l'habitatge sí que preveu, i també la llei d'urbanisme, però sobretot la llei del dret a l'habitatge, sí que preveu altres supòsits en què es pugui fer una adjudicació directa. Per descomptat, a l'Institut Català del Sòl, ajuntaments, cooperatives, entitats urbanístiques especials, és a dir, sector públic, a part de les cooperatives, també entitats sense ànim de lucre que siguin homologables com a promotors socials i fins i tot també promotors privats homologats com a promotors socials. Aquesta és una finestra que permet l'adjudicació directa. Jo també com a jurista us haig de dir que a mi aquestes adjudicacions directes a vegades em causen una certa inquietud. I això que no soc secretari d'Ajuntament. Si el secretari del vostre Ajuntament segur que rufa el nas quan li digueu escolta, hem de fer allò. O sigui, la llei ho preveu. La llei ho preveu i nosaltres ho hem vist i ho hem fet. Ara, tampoc és tan complicat si hi ha diversos operadors que tenen un perfil que més o menys allò sembla que pugui encaixar, d'obrir una mica la concurrència en aquests supòsits.
Aspectes comuns als dos models. N'hi ha diversos, però més enllà de la gestió. Ara estic parlant de la fase prèvia. Aquí hi ha un dubte important en aquest model, que és que l'acord que s'arribi amb el promotor, en virtut del qual se li cedeix el terreny temporalment i el promotor el construeix i el manté durant el període de concessió de dret de superfície, 75, 80, 90 anys, segons quin sigui el model, a canvi d'una retribució que li compensi la inversió que haurà fet, hi ha el risc que això es pugui considerar un arrendament financer i que, per tant, repercuteixi amb la capacitat d'endeutament dels ajuntaments, que, com sabem, està força limitada. Aquí hi ha diferents escenaris. Se n'ha parlat, jo n'he sentit a parlar, es comenta la possibilitat que des de la Unió Europea es consideri que el finançament de polítiques d'habitatge no computi dins dels límits d'endeutament, que seria segurament una bona notícia, però en tot cas sí que és un tema en el qual s'haurà d'afinar bastant. I una de les idees que sorgien aquí és que si es considera un arrendament operatiu i no financer, és a dir, que no és simplement una manera de retribuir la inversió que ha fet el promotor, sinó que aquest incorre en un risc. També l'aspecte del manteniment que es referia al Ricard també podria ser un element, i l'altre és que si hi ha locals comercials, hi ha aparcaments, i això pot explotar el seu risc i aventura al promotor, pot contribuir a que es consideri com a operatiu i, per tant, que no afecti els nivells d'endeutament. Com es gestionen els habitatges? Ja ens ho ha explicat el Ricard, com es proposa. Aquí hi ha diferents opcions també. Hi ha l'opció que siguin els propis ajuntaments que assumeixin la gestió de tots els serveis i també la recaptació dels lloguers per després poder retribuir en el promotor que ha construït l'edifici. Ho poden fer conjuntament els ajuntaments amb el consorci, que és la possibilitat, que crec que és el model que ens explicaran després d'Igualada, mitjançant la creació d'un ens ad hoc encarregat de fer aquesta funció, i també hi ha la possibilitat que aquesta gestió dels habitatges amb serveis se li encarregui directament en el consorci, i això en principi no requeriria de cap procediment de concurrència competitiva en la mesura que es tracti d'ajuntaments que formin part del consorci i, per tant, puguin considerar que el consorci és un mitjà propi d'aquests ajuntaments i això permet, d'acord amb la legislació de contractes, l'adjudicació directa. I jo diria que amb això ja hem acabat. Moltes gràcies. Bé, ara té la paraula Ramon García Bragado, que ens dirà què en pensa la Generalitat de tot això que estem explicant. Molt bé, doncs ho faig amb molt de gust, també molt agraït de poder estar present aquí. La veritat és que amb el Consorci portem uns mesos treballant i jo crec que l'intercanvi d'opinions i de parers, com ha explicat el president, ha sigut mútuament profitosa, perquè nosaltres parlem d'un tema molt complicat, que és l'habitatge, i resulta que el Consorci ens aporta una visió complementària d'aquest que nosaltres no podem negligir, no podem defugir d'aquesta idea. Aleshores, per arribar al punt de confluència que ha explicat el Ricard i que després ha rematxat el Carles, ja després faré algun comentari, deixeu-me explicar d'on venim nosaltres. Nosaltres venim d'un propòsit. La situació, el problema de l'habitatge ha arribat a uns extrems molt grans, no perdré temps en explicar-ho, però tots som conscients d'aquest tema. Per tant, dintre de l'agenda pública, com ha explicat el vostre president, ha entrat de llei, està a dalt de tot. El tema de l'habitatge està a dalt de tot.
Per tant, el president de la Generalitat, en la primera ocasió que va tenir, va reconèixer aquesta realitat i va marcar un objectiu. Farem 50.000 habitatges de lloguer assequible públic. Habitatges públics de lloguer assequible. És una quantitat prou gran com per causar impacte i no tan gran com per resultar estúpida, directament, sinó que, diu, bueno, 50.000, tenint en compte que la mitja que es fan són 1.000 i pico, 2.000 cada any, 50.000, d'aquí al 2030 és un repte molt important. Per tant, és molt important, des del nostre punt de vista, entendre què es necessita per fer habitatges. Per fer habitatges en quantitat. Per fer habitatges per milers. Doncs bàsicament només es necessiten tres coses. Tres. La primera és una muntanya de diners. Diners, una quantitat increïble de diners, que des de luego l'administració no té. No té ni els tindrà mai. I si algun dia els tingués, els hauria de destinar a altres coses, com veiem cada vegada que mirem a les rodalies o que mirem a altres coses. Per tant, molts diners. Cal establir un sistema econòmic que permeti construir habitatges. Si resulta que aconsegueixes els diners, necessites sòl, molt de sòl. I el sòl, en el nostre sistema legal, no el té el govern de la Generalitat, el teniu els ajuntaments, perquè en el nostre sistema legal els ajuntaments són els que reben les cessions dels solars que provenen del desenvolupament urbanístic. Jo he estat tota la vida, sabeu que jo he estat als ajuntaments i que a més he participat d'això, per tant, molt bé. Si al final tens un sistema econòmic i tens sòls disponibles, aleshores vas a la tercera pota, que és una estructura empresarial i professional amb capacitat per construir, per projectar, per construir i per gestionar. Molt bé. Aquest és l'esquema. Per tant, a partir d'aquí podem fer les pel·lícules que vulguem sobre aquesta cosa, però aquestes tres coses són necessàries. Per què es necessiten tants calés? Es necessiten molts calés perquè per promoure un habitatge de protecció oficial, estem parlant d'un habitatge una mica diferent, perquè estem parlant nosaltres d'habitatges de 70 metres útils. Per tant, per promoure un habitatge de protecció oficial es necessiten 150.000 euros. 150.000. 100, 15 milions. 1.000, etc. És fàcil. Posem zeros i anem sumant. Quan nosaltres, com ha explicat el president, fèiem habitatge de protecció oficial, que n'hem fet moltíssim, era un habitatge de protecció oficial de venda. Per tant, no plantejava cap problema pressupostari ni econòmic, perquè nosaltres invertíem, nosaltres parlo als ajuntaments, invertíem, fèiem els edificis i els veníem als ciutadans que complien les condicions determinades. I era el ciutadà el que es quedava amb el deute, amb la hipoteca, i nosaltres recuperàvem els diners. I anàvem a un altre solar i fèiem un altre bloc d'habitatges. I així s'han fet milers. Però eren de venda, per tant, no hi havia problema. Però fa molts anys, és igual, més igual 15 que 20, les rentes salarials i les rentes immobiliàries s'han desacoplat. I com que s'han desacoplat, el sou ja no permet comprar. Per tant, s'ha de llogar. I a partir d'aquí, gran tema, el lloguer. I el lloguer és com si fos un altre esport. Es juga amb raquetes i amb una xarxa, però no és el tenis, és el pàdel o és el que sigui. És otro deporte. Per què? Perquè els diners que inverteixes en construir no els recuperes. Queden immobilitzats. Per tant, diguem-ne, si tu gastes 15 milions en fer 100 habitatges, no recuperaràs aquests 15 milions, sinó que queden allà. Hi haurà 100 famílies que tindran habitatge, però se t'haurà acabat la possibilitat perquè no tindràs 15 milions regularment per anar fent. I si els tens, els necessitaràs per unes altres coses. Per tant, cal dissenyar un model que permeti que els diners de la iniciativa privada decideixen invertir en la construcció dels habitatges que necessitem. Això tampoc és una novetat, sempre ha sigut així. Durant uns anys, la manera que hem tingut d'estimular a les empreses privades i promotors socials, etc., que fessin habitatge pel seu càrrec, era donant-los diners, finançant, subvencionant la construcció. De tal manera que si la renta que es podia pagar era 7 euros el metro quadrat útil, que eren 7 por 7, 49, 500 euros aproximadament d'habitatge o menys,
diguem-ne, amb aquest lloguer, quan se li havia de subvencionar els 150.000 perquè acabessin costant 120.000. De tal manera que per una inversió de 120.000, el lloguer de 7 euros prolongat durant 75 anys li permetés recuperar aquesta inversió. I, per tant, fes la inversió. Però aquest sistema, que és el que s'ha aplicat en el Next Generations, sabeu exactament el resultat que ha donat. Són 119 milions d'euros, 120 projectes, promocions, aproximadament 5.500 habitatges. És a dir, aquest problema té el problema de que necessites molts diners, continues necessitant molts diners de cop perquè li has de donar al contratista. Per tant, a resultes de tot això, després d'una reflexió profunda i gràcies als serveis tècnics de l'agència, que són extraordinaris, van dir no, hay que canviar el sistema, cal canviar el sistema. En lloc de subvencionar la construcció dels 150.000 euros, anem a veure quina és la renta que permet recuperar aquesta inversió i ens dediquem a complementar la renta per arribar fins aquí. I després de moltes voltes s'arriba a la conclusió de que el lloguer que permet recuperar la inversió necessària per fer habitatge són 10,65 euros el metre quadrat útil. 10,65 per 70 metres, ja veieu quin és el lloguer que surt. Òbviament, en el moment que tu dius jo pagaré 10,65, estàs dividint Catalunya en dos. Hi ha una part de Catalunya on el preu de mercat està molt per sobre de 10,65 i 10,65 és un preu raonable, però hi ha una part immensa, la major part de Catalunya, en el que el preu de mercat està per sota de 10,65. Per tant, aquí el problema no és que l'habitatge sigui car, és que no n'hi ha, però no n'hi ha perquè no pot haver, perquè ningú no en farà, perquè amb les rentes del mercat no dona per recuperar aquesta inversió. Per tant, en el moment que la Generalitat diu nosaltres ens comprometem a complementar la renda que toqui per la zona fins a 10,65 a qualsevol punt de Catalunya, de sobte s'obren unes possibilitats que no havien existit mai al nostre país. I garanteix 10,65 durant 28 anys, que és el que dura la hipoteca que ha demanat el promotor. A partir de l'any 28, ell cobrarà el lloguer que li toqui per la zona. Però el complement de renta que paga la Generalitat, això dura, i això permet viabilitzar les operacions. I no viabilitzar-la amb grans quantitats de diners, sinó viabilitzar-la en base al compromís durant 28 anys d'aportar calés. Al mes d'agost de juliol de l'any passat, la Generalitat va aprovar el primer plurianual per garantir la renda. Lamento no haver-lo portat perquè us l'ensenyaria. Són 2 pàgines del DOC, on està tots els diners que la Generalitat posarà en els pròxims 29 anys per complementar les rendes i per subvencionar els interessos. I això és el que garanteix, aquest compromís de que durant aquests 28 anys es posaran aquests calés, és el que garanteix l'operació econòmica. I és un plurianual fruit de la primera convocatòria de la reserva de solars, en el qual molts dels vostres ajuntaments han aportat solars, amb un potencial calculat sobre la base de 17.000 habitatges. És a dir, en aquest moment hi ha finançament per fer-ne 17.000 habitatges. Molt bé, per tant, tot això està requete parlat amb promotors, requete parlat amb els operadors, requete parlat amb l'ACAPCE, parlat amb les cooperatives, parlat amb els promotors socials, parlat amb el Sum Corda, més o menys tothom està d'acord. Per tant, una vegada que tens el sistema de finançament, que és el que després aplicarem aquí, com diré, ve el problema del sòl. I a partir d'aquí es demana als ajuntaments que aporteu el sòl. I els ajuntaments heu donat una resposta molt positiva. A la primera convocatòria d'una cosa que no se sabia el que era, s'han presentat 670 solars de 280 ajuntaments. Déu-n'hi-do. Òbviament de tots els colors polítics. Déu-n'hi-do. Per tant, tenim diners i tenim sol. A partir d'aquí, als ajuntaments els hi preguntàvem, i ara ens comencem a apropar al tema que ens ocupa, li dèiem a l'Ajuntament, quan aportis la parcel·la, quan aportis el solar, digue'ns si ja tens promotor,
si t'encarregues tu de buscar el promotor, cas que no el tinguis, o si vols que ens encarreguem nosaltres de buscar el promotor. Com que era la primera vegada, dels 670, 314 vareu dir nosaltres tenim promotor i si no el tenim ens el buscarem nosaltres. I des de l'equip que jo coordino vam dir oli en un llum, menys feina. Òbviament, com que jo m'he passat tota la vida, com vosaltres, els últims 40 anys treballant a un ajuntament, jo ja sé que això no és veritat, però és igual, ja ho trobarem. Que, òbviament, si a mi em diuen que 300 ajuntaments tindran promotor propi, en fi, esto és d'aurora boreal. O sigui, però és igual. Ja ho trobarem, no passa nada. La voluntat és aquesta i és el que interessa. I, aleshores, hi ha uns quants, un centenar, que diuen, i això, Generalitat, encarrega't tu de buscar-nos el promotor. Dic, bueno, doncs buscaremos el promotor. Òbviament, si els ajuntaments que han tingut l'opció d'adjudicar directament a la fundació de casa seva o al promotor social A o al promotor social B no li han volgut adjudicar o no han sabut o no han pogut o no han volgut o el que sigui i m'ho encarreguen a mi, no tornaré jo a adjudicar directament. Jo haig d'anar a un concurs a buscar capital privat que estigui disposat a participar en aquesta operació. I quan jo parlo amb ells, amb els que jo vull que es presentin, dic, escolta, estem pensant en convocar un concurs, ens agradaria molt que us presentéssiu, etc. Dic, bueno. Primer, nosaltres no ens presentem a cap concurs de menys de 400 habitatges, perquè estudiar un concurs és molt car i, per tant, o hi ha volum, com ha explicat el Ricard, o no ens interessa. Ostres, doncs és veritat, cal buscar, perquè la mitja de solars que tenim és de 40 habitatges per solars. Tots els 270, els 670, la mitja són 40. Dic, bueno, pues esto es un problema, ya veremos a ver cómo ho resolem. Segona, òbviament ens heu d'explicar com queda el tema de la morositat. Òbviament ens heu d'explicar com queda el tema de la demanda, qui busca els llogaters. Òbviament ens heu de permetre que una vegada construït i en funcionament ens puguem vendre aquesta promoció a un fons patrimonialista i nosaltres recuperar la inversió. Òbviament, ens demanen coses i nosaltres pensem, tot això cal incorporar-lo perquè si no, no vindran. No és que ens sembli bé o malament, és que o ho poses o no venen. I si no venen, escolta, no hi ha res a recuperar, no hi ha res a res perquè no hi ha inversió, perquè nosaltres no tenim calés per invertir. Tenim calés per assegurar el retorn de la inversió al llarg dels anys, però no per posar-la tota de cop. Bueno, pues en esas estamos. Al final hem arribat a un acord i sabeu que es va convocar un concurs que està convocat des del 9 de gener i que s'acaba el termini el 15 d'abril, dintre de 4 dies, en el qual hem posat en licitació 4 agrupacions de 10 solars cada una, amb una mitja de 400 i escaig habitatges, diguem-ne, i que esperem que es presentin els promotores que normalment estan i que una vegada adjudicat una agrupació farà 10 contractes diferents, cadascú amb la seva pròpia vida sobre aquesta qüestió. Molt bé. Per tant, nosaltres tenim una estructura financera, disposem solars perquè els ajuntaments ens han aportat i l'estructura empresarial i professional que fins ara bàsicament s'havia dedicat bàsicament a queixar-se, doncs ara ja té feina. Jo ja els dic, escolta, prou de queixes, posa't a treballar d'una vegada. Ara tens diners i tens sols. De què m'expliques a mi? Per què demanes veure'm a mi? Busca, queda amb equipes d'arquitecte, comença a treballar. Per tant, este és l'esquema. I en estas diem, bueno, ve el Josep Mayoral i ve el Consorci i diu, escolta, i aquest tema què? I nosaltres diem, aquest tema és ideal. És fantàstic, perquè el sistema financer dona cobertura a la part d'inversió del lloguer, els ajuntaments han apostat solars i són ben conscients de la problemàtica que n'hi ha, i pel que fa a l'estructura professional és més complexa perquè necessites uns que construeixen i mantinguin l'edifici i uns altres que gestionen els serveis que estan aquí. Per tant, diguem-ne, és una qüestió molt rellevant, i a nosaltres ens interessa molt sempre i quan digamos, las unidades de cuenta sean las centenas i los miles. O sigui, en aquest moment, diguem-ne, és a dir, aquesta iniciativa que us han explicat avui, és a dir, a mi em sorprendria molt que no hi hagués 50-60 ajuntaments en marxa con esto, arreu de Catalunya.
no cal que siguin solars extraordinàriament grans. Poden ser solars, diguem-ne, on a mi em caben 40 habitatges, d'aquests més petits en caben 60. I en els solars que caben 20, aquí caben 43. És a dir, en aquest moment, realment, és una situació en la qual jo crec que cal fer un sobreesforç de totes les parts que juguen en aquesta pel·lícula. Hi ha algunes qüestions que el Carles ha assenyalat que són molt rellevants des del punt de vista jurídic, però que ja us ho trobareu, el Consorci i vosaltres, en fi, que nosaltres ja hem passat i ja coneixem. La discussió demanial patrimonial, home, és rellevant, és una diferència que està en la llei. En la pràctica no té cap importància. És a dir, la durada és la mateixa, el contracte és el mateix, on posa lloguer poses dret d'ús, no sé, t'inventes 4 coses perquè sembli diferent, però en el fons és el mateix. És a dir, todo pa'lante. El tema de l'estructura de l'operació és molt rellevant. És a dir, perquè us feu una idea, hi ha 2 maneres de cridar a la iniciativa privada perquè faci una inversió i l'exploti, i no ens computi el seu deute a nosaltres. Hi ha bàsicament 2 maneres. I les dues passen perquè la iniciativa privada es quedi amb el que els tribunals denominen el riesgo operacional. És a dir, si tu a un inversor, a un promotor, li garanteixes el retorn de la inversió sense que assumeixi cap risc, això és un crèdit. I, per tant, te'l computen a ti i molt més car que si el demanes al banc. Per tant, és una via que no es pot aprovar. Segona, perquè no et computin a tu això, el promotor s'ha de quedar amb el risc, amb una part del risc de l'operació. Per tant, diguem-ne, el risc de morositat l'ha d'assumir mentre no siguem nosaltres els que diguem aquest senyor no el fotis fora. I aleshores pagaré jo. Si digo no el facis fora és perquè jo estic disposat a pagar. Si tu dius, escolta, un senyor se'n va i has de proposar un altre, si trigues 3 mesos a proposar un altre inquilí hauràs de pagar perquè ell no té per què suportar la teva incompetència a l'hora de buscar algun altre llogater per a aquell edifici. Però aquest és el reparto que hi ha de riscos entre el promotor i l'administració per tal d'evitar que aquest deute te l'imputen a tu i ell es quedi amb una part del risc. Molt bé. I aquesta és una part, és com funciona el concurs de l'agència. L'agència convoca un concurs on els promotors han de promoure, han de projectar, han de finançar, han de construir, han de posar en marxa i han d'explotar durant 75 anys l'edifici. I ja està. I nosaltres ens hem de preocupar exclusivament que ho facin bé i d'aportar els llogaters quan falti algú o el que sigui. I atendre les incidències que pugui haver-hi sobre la qüestió. El model que proposa el Consorci és un altre que als promotors els agrada molt més. I és dir, no, jo construeixo l'edifici i el mantinc. I un altre s'encarrega del servei. I aquest que s'encarrega del servei a mi em paga un lloguer, un cant, digues, llámelo como quieras. I a mi em paga. I a mi em paga amb tota seguretat. De que si jo compleixo, això se llama el pago por disponibilidad. I el pago por disponibilidad és el pagament com es fan les autopistes de tal, allò amb el peatge a les fosques, o no sé com es diu. A l'ombra. A l'ombra, perdó. I és bastant a les fosques també. I per tant, diguem-ne, tu has de tenir un contracte ben amarrat amb aquell tio de posar-li unes penalitzacions molt importants si no compleix, perquè si no hi ha moltes penalitzacions i pràcticament el manteniment és bàsic, etc., t'acaben computant el deute. Aleshores, però dit això, estem amb unes bases i amb uns materials molt bons per tirar endavant aquesta operació. Altra cosa que haurà de veure el Consorci és la mateixa que ens hem plantejat nosaltres. Ara imaginem per un moment que hi ha 50 ajuntaments, que em sembla que sou els que esteu aquí, que dieu, escolta, no volem deixar passar aquesta ocasió i volem tenir un edifici destinat a gent gran, amb els serveis aquests, etc. Perfecte. Aleshores, o ja tenim aquell solar que ja tenim presentat a la reserva, que n'hi ha uns quants, que ja estan, que ja ens van dir, ja ens vareu dir, en la primera convocatòria ens vareu dir, escolta, aquest solar volem que sigui per gent gran. Doncs aquest no l'hem licitat, clar, aquest està apartat. Però
ara s'ha obert. El dimecres passat es va convocar la segona convocatòria de la reserva de solars. Ara imaginem per un moment que 50-60 municipis de Catalunya, que a mi em semblaria lo mínim, decideixen aprofitar l'avinentesa per posar en marxa aquesta operació, queden amb el consorci buscant la solució. Evidentment, el Ricard ha dit una cosa que ha passat, imagino que no ha passat desapercebuda. És a dir, no és el mateix gestionar 1.000 que gestionar 100. És més barat si gestiones 1.000. És més complicat, però és més barat. Per tant, una de les decisions que haurà de prendre el consorci si es troba amb 50-60 municipis que volen fer l'operació és dir, bueno, què fem, 50 o 60 concursos? Doncs em sembla que la pròpia pregunta incorpora la resposta. Home, no. No. Lo normal és que busquem també, perquè l'altre cantó de la taula, els promotors, també treballen en quantitat, també treballen en volum. I tu, si tu treus un concurs per fer 500 habitatges, encara que sigui en 10 parcel·les diferents, ell ho estudiarà amb més atenció que si no si li convoques a 10 concursos de 10 parcel·les diferents i 10 concursos diferents, que aleshores triarà un. Fins ara el que ha passat és que els promotors triaven el poble al que anaven i triaven ells la promoció que feien. I ara això ha canviat. Ara nosaltres diem, mira, si t'interessa, esto es lo que hay. Per tant, diguem-ne, és un gran moment. És un moment molt oportú, perquè es donen unes circumstàncies molt concretes i molt específiques. Entrem, no cal que us ho digui, i deixeu-me que em fiqui potser en un any electoral. Un any electoral és un any fantàstic perquè els que estan lluiran i els que no estan voldran no sé què, i en fi, entrarà el debat municipalista clàssic de tota la vida i que és bastant apassionant pels que ho hem viscut des de dintre moltes vegades. Però cal reconèixer que és un any en què es prenen molt poques decisions. Molt poques decisions. Perquè totes les decisions que no encaixen en el tancament del mandat no són tan rellevants, a no ser que siguin d'una altra cosa. Per tant, és un any en el qual les coses que s'hagin de decidir tenim fins a l'estiu, pràcticament, és a dir, per allò, perquè després de l'estiu ja entramos en un any diferent. Jo el que els dic als ajuntaments amb els que parlo, dic, mira, si ens encarrega, parlant, els deia de l'anterior concurs, no del que estem parlant avui del consorci, però m'imagino que el del consorci és el mateix, i mira, si m'ho vols encarregar a la Generalitat, doncs la Generalitat tirarà milles i farà, i passaran les eleccions, però mentrestant es faran les licitacions, es faran els anuncis, es presentaran les ofertes, es reuniran les meses de contractació, es firmaran els contractes, bla, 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 bla. Tot això, diguem-ne, passarà. Si això es fa des d'una estructura, diguem-ne, que té que passar per unes eleccions, és més complicat, òbviament. I això és el que hi ha. La veritat és que és un moment molt apassionant. Anem tard, ho ha dit el president, però anem tard, però anem forts. Molt bé. Bé, i ara, per finalitzar la taula, el Jordi ens explicarà l'experiència pràctica. Comença el 2006, per tant ja portem 20 anys d'una experiència reeixida, sòlida, referent, i per tant ara ens l'explicarà i suposo que us convidarà a fer una visita. Perfecte, gràcies, Francesc. Gràcies per convidar-nos. Nosaltres, Consorci Sociosanitari d'Igualada, som un ens format pel Consorci de Salut i Social i l'Ajuntament d'Igualada. Per tant, som mitjà propi de les dues entitats i se'ns va fer l'adjudicació directa del projecte de pisos que vam assumir doble rol. Nosaltres vam fer el rol de promotors i també el rol de gestors de l'edifici, en el nostre cas. La primera promoció es va inaugurar l'any 2008, un projecte que havia començat 2005-2006, amb 66 pisos en un terreny de l'Ajuntament d'Igualada que ens va cedir el dret real de superfície per 75 anys. I la segona promoció va obrir les portes el 2012, al mateix cas, terreny de l'Ajuntament i dret real per 75 anys. Per tant, sumant els 71 pisos d'una promoció i els 66 de l'altra, estem parlant de 137 pisos.
amb un model que nosaltres vam prioritzar el tema del servei i, per tant, hi ha 7 persones que treballen per donar serveis en cada un dels 2 edificis. 5 són conserges, perquè tenim un servei de consergeria a les 24 hores. És a dir, a torn de matí, tarda, nit, caps de setmana, amb la qual cosa, si una persona té qualsevol incidència, en qualsevol hora del dia i qualsevol dia de l'any, tenen un conserge que els ajuda per si han caigut, per si tenen un problema de manteniment a la cuina, una discussió, qualsevol incidència que hi pugui haver. I a part també hi ha el servei de neteja, hi ha 2 persones més que es cuiden de fer la neteja tant dels espais comuns com una vegada al mes, és un servei que es dona, es fa una neteja a fons de l'edifici. Llavors, la descripció del pis és un pis tipus de 45-50 metres quadrats. En la primera promoció tot eren pisos d'una sola habitació amb 2 llits. En la segona promoció vam reservar una petita part, un 10% dels pisos, a pisos que tenien 2 habitacions, motivat perquè en alguns casos molt concrets podies trobar una parella de persones grans que tenien un fill discapacitat que vivia amb ells i en aquest cas necessitaven una segona habitació. Però el més habitual és que en un pis d'una sola habitació el model funciona. Tot i tenir 2 llits d'aquesta habitació, penseu que el 75% dels pisos estaven ocupats per una sola persona gran. O és soltera o és vídua. El resto, el 20 i pico %, són parelles i casos molt puntuals, com comentava, unitats familiars diferents. Llavors, aquest pis el donem moblat. Això té un cost addicional d'inversió, però ens suposa 2 avantatges. Primer, els mobles nosaltres els licitem conjuntament amb l'edifici i són mobles ja pensats per a la gent gran i d'una qualitat i uns mínims que determinem. I, a part d'això, el dia que la persona marxa dels pisos pel motiu que sigui i ha d'entrar algú nou, és rapidíssim, simplement s'ha de pintar el pis i una nova persona entra a ocupar-lo. Per tant, aquests mesos que hi pugui haver amb el pis buit sense ocupació no hi són. En cosa de 2 setmanes pot estar de nou omplert. L'únic que hem de fer és pintar el pis, bàsicament. Llavors, aquests 45-50 metres estan formats per una sala d'estar menjador, una cuina equipada amb els electrodomèstics que ja els posem nosaltres, el dormitori, un bany que està adaptat i una terrassa exterior. Un servei que donem, i com comentava, com que hi ha consergeria a les 24 hores, hi ha uns avisadors a dintre del pis, que en cas que caiguis o tinguis un problema de salut, pots avisar, i la trucada no va a la teleassistència, sinó que va al propi conserge que està present als edificis. Ell sempre porta un telèfon a sobre, veu quin dels pisos ha tingut el problema, primer abans d'anar-hi el truca, i a través d'un interfono que existeix dins dels pisos confirma si ha sigut una falsa alarma o realment hi ha un problema de salut. Si la persona no contesta o diu que té problemes, el conserge hi va. Penseu que al ser en format apart hotel, el conserge té una clau que li permet obrir magnèticament qualsevol dels 71 pisos de la promoció. I moltes vegades sí que ha trobat el problema i és ell qui es cuida de trucar al 112 o solucionar-ho, amb la qual cosa, a part de donar una tranquil·litat a la persona gran, això també dona una tranquil·litat als familiars. Penseu que llavors, quan truques al fill o filla, dius, ha passat això, ha caigut el teu pare, però no pateixis, que l'ambulància ja està de camí, està aquí bé i controlat. Llavors, a part del que és estrictament el pis, hi ha unes zones comunes que estan formades per un restaurant-cafeteria que és obert tant a la gent de fora com als de dintre. És a dir, la persona gran, si a vegades té un dinar familiar que no hi caben en el pis, doncs va amb tota la família i mengen al restaurant del propi edifici. És un restaurant que viu més de la gent de fora que els de dintre, però és un servei doble i el que fa és els hi fa un descompte. Si el preu del menú són 14 o 15 euros pels de fora, pels de dintre és un preu popular de 10 euros el menú del migdia. A més, el restaurant fa el rol dinamitzador. Penseu que hi ha activitats socials en l'edifici que... Sent bé? Gràcies. Les activitats socials són de 3 tipus. Unes organitzades pel propi edifici, que serien, per exemple, tallers de gimnàstica un parell de cops a la setmana en el gimnàs de l'edifici. Hi ha sessions de cinema setmanals que organitza el conserge responsable. I després hi ha activitats que els propis residents s'han muntat ells, és a dir, hi ha una coral
que es van organitzar ells, hi ha un grup de tai chi, hi ha excursions que fan i tot això s'ho han autoorganitzat. I per últim hi ha activitats dinamitzades pel restaurant. És a dir, quan ve una celebració tradicional, Sant Joan, la revetlla de Cap d'Any i la castanyada, etc., doncs hi ha activitats que munta el propi restaurant. Per tant, tu estàs vivint al teu pis, tens la teva cuina, pots cuinar, pots viure i fer vida sol o amb la teva família quan et visiten, però si vols socialitzar pots fer-ho. Penseu que dels espais comuns, a part del restaurant, hi ha la sala d'estar, que és només per la gent de dintre, on es fan les sessions de cinema i on a les tardes solen fer jocs de taula. Després hi ha una biblioteca equipada amb ordinadors on poden llegir o connectar-se per estar al dia de l'actualitat. Hi ha un gimnàs on poden anar per lliure, a fer activitat ells individualment, o aquestes 2 sessions setmanals de gimnàstica incloses. I després, com a espais comunitaris, hi ha el que diem la bugaderia, és a dir, dintre del pis no et cal tenir una màquina de rentar roba, perquè en cada una de les 7 plantes de l'edifici hi ha un espai amb unes secadores i rentadores, que el manteniment el fa el conserge de l'edifici, i ells simplement van allà i renten la roba, el qual se'ls facilita la vida. Llavors, els criteris per poder accedir als pisos. S'han de complir 4 coses. Un és l'edat, com que són pisos per gent gran, hem determinat una edat mínima de 60 anys, però en realitat l'edat habitual és entre 70 i 90 anys, l'edat de les persones que hi viuen, l'edat mitjana són 80. El segon, i molt important, que siguin persones autònomes capaces de cuidar-se a si mateixes, o si són una parella pot haver una persona amb dependència, però l'altra persona és la que exerceix el rol de cuidadora. Aquest tema de l'autonomia és important perquè no volem que amb els anys aquesta promoció de pisos es converteixi en una residència. És a dir, són pisos pensats per gent amb autonomia, grans, persones grans, però que encara poden fer la seva vida habitual. I per tant és molt important en aquest cas pensar quan passen els anys i la persona perd autonomia, se li ha de fer un acompanyament. I en el nostre cas això consisteix en ajudar-lo en la tramitació de la dependència quan veus que ja és necessari, anticipar-se. En segon cas, com que som un ens que tenim residència per persones grans, ja li anem preparant perquè pugui tenir plaça el més aviat possible. I entremig, perquè hi pot passar un temps en què encara no tens plaça de residència però a pisos ja no hauries d'estar, oferim aquest pont a base d'atenció domiciliària, tenim un servei d'atenció domiciliària per donar suport a casa, o el centre de dia, és a dir, pots estar dormint als pisos i durant el dia vas al centre de dia de la residència. Per això és important tenir-ho pensat i si l'ens gestor que trieu ell pròpiament no té una residència de gent gran o aquests serveis d'atenció a domicilis, buscar acords, buscar convenis amb entitats del vostre territori perquè us puguin facilitar el drenatge de les persones que puguin necessitar un servei més important. A nivell econòmic, aquí discrepo una petita cosa del que has comentat tu. Tu deies, posem allà 10 o 15 milions d'euros que no tenen un retorn. Jo matisaria que no tenen un retorn ràpid, però el retorn hi és. És a dir, al nostre compte d'explotació cada any amortitzem una part de l'edificació i dels interessos de l'operació i surt positiu, tenint en compte tots els costos. Per tant, a X anys vista el projecte s'autofinancia i és, per tant, solvent. És cert que has de tenir els diners inicials i si hi ha algú que te'ls posa, ho soluciones. Però el compte d'explotació sempre ha estat positiu. Llavors, es paga una quota actualment, ara estem parlant l'any 2026, de 820 euros al mes per un pis, que inclou 3 conceptes. Inclou el que és estrictament el lloguer de protecció oficial, perquè són pisos de protecció oficial, que està taxat amb els metres quadrats a Igualada, són uns 300 euros al mes. Després hi ha uns 300 euros al mes addicionals dels serveis, totes aquestes 7 persones que estaran treballant en una promoció. I aquí ve, i això és important, si es volen donar aquests serveis, com deia el Ricard, és important que sigui una promoció gran. És a dir, si només fas 20 o 30 pisos, els números no surten. Si en fas 70 o 100, els números surten. I per tant, aquests serveis comunitaris, per tant, les 7 persones que treballen allà, més les despeses de manteniment i del dia a dia que té un bloc de pisos,
I per últim, quasi 200 euros addicionals dels subministres. Penseu que nosaltres, aquest edifici només té un únic comptador de llum i un únic contracte de gas i d'electricitat, cosa que també econòmicament surt a compte. És molt més econòmic tenir un contracte gran de llum que tenir-ne 70 contractes individuals de cada un dels pisos amb la seva potència contractada, etc. I el que fem és repercutir com una tarifa plana. El cost total d'energia de l'edifici, de gas i d'electricitat, per tant de la calefacció, i també de l'aigua, tot això se suma i es reparteix proporcionalment entre els 70 pisos més una part que també paga el restaurant. Aquesta tarifa plana sí que amb els anys vam detectar una cosa que ens grinyolava, que és no dona cap al·licient a estalviar. És a dir, si tu pagues una tarifa plana, doncs jo poso l'aire, la calefacció al màxim, amb la qual per una banda sí que s'ha limitat quines temperatures cada pis pot marcar, i a part, i això ho vam instal·lar nosaltres, tenim un comptador d'electricitat a cada un dels 70 pisos. Això és per control intern. I si una persona fa un consum anormal, que no passa molt, però hi ha hagut 2 o 3 casos que s'ha detectat, aquesta persona ha de pagar el sobrecost de quilowatts que consumeix. Però això és quelcom que vam afegir després. I per tant, aquests 3 conceptes, que sumen els 800 euros al mes, el que és el lloguer de protecció oficial, serveis comunitaris, més els subministres. I fora d'aquí només has de pagar-te l'alimentació i el que és el vestit. Conclusió, et diria, hi ha hagut llista d'espera des del dia 1, de fet, fins i tot quan la primera promoció, que eren 66 pisos, inicialment hi va haver 300 persones grans de la ciutat interessades, quan ja va anar en ferm de que s'obrien els pisos, van ser 150 que en ferm vam demanar un dels pisos i per tant es va fer un sorteig davant de notari i es van adjudicar els 66 pisos i els que van quedar fora van quedar en llista d'espera. És una llista d'espera que han passat 20 anys i continua sent-hi. És a dir, ara si vols demanar un d'aquests pisos et toca esperar-te 1 o 2 anys mínim i en la segona promoció és una llista d'espera una mica més curta però entre 6 i 12 mesos també t'has d'esperar. Per tant, la garantia que els ompliràs hi és i també comentàvem amb la morositat, en el nostre cas, és que és inexistent. O sigui, una persona gran, el lloguer ho té com a cosa sagrada que es paga cada mes, per tant, la morositat no existeix. I això seria un resum. Si hi ha alguna cosa que hagi quedat pendent, podeu fer les preguntes que vulgueu i, evidentment, els ajuntaments que vulgueu tirar endavant i que ho tingueu clar, ens veniu a visitar i us ho ensenyarem. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, doncs estem amb temps i ara, segons el programa, tenim un quart d'hora per debatre, perquè feu les preguntes a qui vulgueu, d'aspectes jurídics, model, finançament, etc. Tens la paraula. Bon dia, soc en Joaquim Borràs, president de la Fundació Edat i Vida. Heu parlat que perquè surti a compte un projecte d'aquest tipus fa falta volum. I per un altre cantó, ara el Jordi ha parlat també d'una relació probablement amb residències per al fet que la persona que arriba a un punt que té ja més dificultat de mobilitat o d'autonomia pugui passar a la residència. No hi ha, dintre d'aquesta proposta o d'aquests projectes que feu, no hi ha el model híbrid residència-habitatges, o sigui que es creï a dintre d'un mateix espai una residència que sigui la proveïdora de la majoria de serveis i al redador o al voltant o a prop totes aquestes o aquests pisos o aquestes petites vivendes que puguin aprofitar-se i que d'alguna manera hi hagi com una simbiosi. O sigui, aquest projecte només contempla la promoció d'habitatges o es pot també fer les dues coses juntes? De poder-se fer, jo crec que es pot fer tot plegat. Nosaltres ens hem plantejat aquesta proposta com una proposta dintre d'una política d'habitatge, no de drets socials, encara que ara sabem que drets socials també s'està plantejant incloure dintre de la seva cartera de serveis els habitatges
amb suport, que dieu, habitatges amb serveis i tal. Però nosaltres, d'entrada, ha sigut una proposta dintre de la política d'habitatge, per això amb qui hem parlat és amb el Departament d'Habitatge, amb l'agència, amb en García Bragado i tal. Els models es poden fer com es vulguin, dependran del finançament. Nosaltres vèiem el forat d'oportunitat que generava la promoció d'aquests 50.000 habitatges i vam posar sobre la taula que un 15% com a mínim foren destinat a aquest segment de la població. Però res impedeix, si hi ha projectes, si hi ha promotors que es vulguin fer càrrec, de fer un complex, però la nostra proposta de moment està focalitzada al tema dels habitatges amb serveis. No sé, Ricard, si vols dir alguna cosa més. No, em sembla que potser el Jordi... Vosaltres teniu l'avantatge que teniu la integració, no? Clar, ho facilita. Jo sí que afegiria que és viable un model en què, a part dels serveis bàsics, que ja us comentava, hi hagués un servei addicional d'un auxiliar d'infermeria, fisioteràpia, certs serveis que no acaben de ser una residència, però són més que un simple bloc de pisos amb serveis. Per tant, sí que hi pot ser. Encareixes una mica, però dones més servei. Vinga. Algú més? Allí. Hola, bon dia. Una pregunta. Entenc que la gent que accedeix a aquests habitatges seria gent que compleix els criteris d'accés a habitatge públic, exclusivament habitatge públic. Per tant, si tenen una propietat, ha de ser el seu pis de propietat, que és el que haurien de cedir a la xarxa de lloguer social. Entenc que sí, Sí. Això, disculpes, perquè hi havia 4 criteris i crec que no els he mencionat tots. Era el de l'edat, el de ser autònom, el ser protecció oficial, complir tot el que es decreta per accedir a un pis de lloguer de protecció oficial i després el tenir la capacitat econòmica per fer front als 800 euros aquests, tot i que si algú va molt just també se'ls ajuda a fer els ajuts al lloguer, tota la tramitació de demanar ajuts al lloguer, que podrien arribar a ser 200 euros al mes addicionals. Hi ha una qüestió important que no ha esmentat, però sí que l'ha esmentat el president, és que el 80% de la gent gran tenim pisos en propietat i, per tant, han de deixar com a condició per accedir a aquest tipus d'habitatge el seu pis en propietat a la bossa de lloguer social que gestiona l'Ajuntament, amb la qual cosa es guanya per ambdues parts. S'enriqueix l'oferta d'habitatge social que pot gestionar l'Ajuntament i, per altra banda, aquesta gent té accés i també amb el lloguer social que es recapta s'ajuda a finançar la despesa que tenen que ens ha explicat el Jordi. Per tant, és un win-win de totes per l'Ajuntament i pels usuaris. Penseu que la reivindicació més important que tenim és que es torni a posar en marxa el jacuzzi. El jacuzzi, sí, ho heu sentit bé, sí. Allí, demanen la paraula allí. Sí, Oriol Amorós. Una pregunta que s'ha fet, la volia fer també aquesta reflexió. Crec que els que vaig visitar quan vaig tenir l'oportunitat, entre ells el d'Igualada, pel qual us felicito, perquè realment és una experiència d'èxit molt positiva en molts aspectes. Sobretot el que m'ha cridat més l'atenció sempre que n'he visitat ha estat l'altíssim nivell de satisfacció dels usuaris. La gent diu, m'heu solucionat un problema a la vida molt important i la felicitat que tenen els usuaris és una cosa que frapa molt. Però, en canvi, a l'horitzó, el problema que he vist en diverses experiències que he visitat sempre era què passa en el moment de la dependència. Clar, al Consorci teniu l'avantatge de ser un ens gestor de tots els serveis d'atenció a la gent gran i, per tant, teniu una possibilitat de complementar molt gran, però crec que aquest és un dels problemes. De fet, a Drets Socials em consta que té un estudi en el qual plantejar un model en el qual es reservessin una certa quantitat de places per situació de dependència, és a dir, fer una unitat de convivència, però perquè fos viable calia anar a promocions molt grans i que no són ben bé els solars que tenim. I la segona pregunta era pel Ramon García Bragado.
quan diu que concursos, fer molts concursos té un cost molt elevat per l'administració, ho entenc perfectíssimament, puc compartir-ho fins i tot, però també crec que en aquesta operació s'hauria de poder implicar promotors mitjans que tenen molt d'arrelament local i que treballaran a Granollers però no treballaran a Vic perquè no ho coneixen, o que treballaran al Baix Llobregat però no s'atreviran a anar al Penedès. I per tant crec que fer una petició també, petició interessada, ho confesso, perquè es tingui en compte les empreses mitjanes en aquest tipus de promocions perquè crec que tenen ganes de ser-hi i tenen ganes d'ajudar també. Contestes tu el drenatge i després Ramon. Sí, el del drenatge és essencial bàsicament perquè al final perquè hi hagi un aprofitament dels serveis que dones i una convivència i una harmonia en l'edifici, si no tens pensat com drenar a les persones que acaben tenint dependència, desvirtuaries el model. És a dir, acabaries convertint el que eren els pisos en una residència per tapar forats de la manca de places residencials que hi ha. Per tant, sí que és molt important la complementació amb serveis i l'anticipar-se, sobretot. Sí, pel que fa a la qüestió del tipus de promotor, etc., jo crec que la pregunta és molt rellevant i hauria d'explicar les dues situacions en què nosaltres ens trobem. És a dir, d'una banda, els ajuntaments, ara parlo de l'habitatge en termes generals, no de l'habitatge amb serveis per gent gran. Quan els ajuntaments ens diuen encarrega't tu, Generalitat, de buscar un promotor, perquè us feu una idea, dels 670 solars que s'han presentat, que els ajuntaments ens heu presentat, hi ha 200 amb una cabida de menys de 20 habitatges. També jo crec, si m'ho permeteu, que després de la meva experiència aquests anys, crec que un element del fet diferencial català és per què fer-ho fàcil si ho podem fer difícil. Si una cosa és molt fàcil, no és per nosaltres, diguem-ne. Nosaltres només... Bueno, doncs quasi 200 de menys de 20 habitatges. Aleshores, evidentment, aquests solars petits, per dir-ho d'alguna manera, són molt importants, perquè encara que quantitativament sumen o no sumen, qualitativament ho són moltíssim, perquè estan en llocs que són molt rellevants, diguem-ne. I, per tant, no es poden sumar unes agrupacions, perquè tu no pots posar solars petits en agrupacions que ens hem fixat que com a mínim siguin de 40, és a dir, ja sí que sigui una cosa una mica rellevant. Aleshores, la manera en la que farem això, a més, el dia 30, el dilluns que ve, es firmen els convenis dels primers 40, és que aquests solars petits els posarem al mercat d'una manera molt més executiva. És a dir, en abril, a finals d'abril, es publicaran, en el moment que dimarts que ve, dilluns, firmem els convenis, passaran la Setmana Santa i passada la Setmana Santa es publicaran una llista dels 40 o 50 solars de menys de 20 habitatges que estan a disposició de qualsevol promotor que estigui interessat en desenvolupar habitatge de lloguer assequible en determinades condicions. Aleshores, s'obrirà per cada solar, quan hi hagi algú que demani un solar, per a aquest solar s'obrirà un miniconcurs. Si només n'hi ha un, se'l quedarà ell. Si venen dos, hi haurà un concurs entre els dos. És a dir, serà una manera molt més ràpida i executiva. Per tant, no hi ha res que impedeixi fer el mateix amb aquest tema. És a dir, si tu trobes que el consorci es troba amb solars més grans, més petits, o simplement considera que n'hi ha alguns que no es poden agrupar perquè no estan en un entorn geogràfic proper, el que sigui, doncs pot perfectament posar en el mercat 4 o 5 solars simultàniament perquè algú interessat estigui i pugui anar-hi i pugui plantejar-ho. El que sí que és veritat és que cal buscar fórmules àgils. Àgils i legals, per descomptat. Hola, bon dia, soc Enric González. Jo tinc una pregunta molt concreta referida al manteniment dels edificis, l'exigència d'obligar el promotor a mantenir els edificis, però jo us volia preguntar si aneu més enllà, perquè al final els edificis de 75 anys es queden obsolets, i llavors com exigiu i quantifiqueu econòmicament a l'evitar que aquests edificis es quedin obsolets simplement perquè els edificis s'han de fer manteniments que van molt més enllà, rehabilitar façanes, rehabilitar cobertes, però també adequar els edificis a les noves exigències, nova instal·lació elèctrica, etc. Com ho teniu quantificat
econòmicament, si és que ho quantifiqueu, i sobretot com ho exigiu al promotor perquè quan s'entregui l'edifici al cap de 75 anys estigui per a passar revista, per entendre'ns. Bueno, en el nostre cas, com que fem concursos que el propi no només han de gestionar, han de mantenir i han de gestionar els contractes de lloguer. Per tant, ells en la seva oferta hi ha un capítol específic de manteniment i allà han d'especificar cada quants anys faran la intervenció global de reposició de tot, cada quants anys, quines són les rutines i quina inversió destinaran cada any al manteniment dels elements estructurals, etc. És a dir, en això la gent de l'Agència de l'Habitatge, que es dedica a la gestió d'habitatges i en sap moltíssim, ho ha revisat, ho ha preparat i ens ho ha preparat. Jo crec que està bastant ben previst i és un dels elements importants del concurs. En el nostre cas, com que a la vegada érem promotors i posteriors gestors, quan dissenyes l'edifici ho fas amb una mirada llarga, de buscar potser invertir una mica més, però quelcom que saps que et durarà molts més anys. Però és cert que quan un període de 75 són molts i al final reposició caldrà. Ai, perdó. Doncs queda més. Quan parleu d'aquest habitatge que queda al servei de la borsa de lloguer, és per sempre o és fins que la persona acaba traspassant? Ho dic perquè ens trobem d'una manera molt reàcia molta gent a marxar del seu habitatge, sapient que el perd, que els hereus mai recuperen aquest habitatge. És una de les coses que sempre ens pregunten i que ens diuen per dir, bueno, està bé, però al final la propietat és meva. Estic convençut que puc ajudar, però per deixar-la em costa molt. I no sé, veig que traieu molta llista d'espera, però nosaltres a la petita costanera que hem fet ens trobem molta gent reàcia a abandonar el que és la seva propietat. Si hem aquest temps, però almenys fins que traspassi, que torni als fills o les filles que puguin tenir. I no sé si teníeu una experiència al respecte. No, jo sempre... A veure, aquest tema està entre nosaltres i volia agrair-li la presència a la secretària d'Habitatge. No sé si això té una resposta clara que jo desconec. Les borses d'habitatge, l'habitatge el recupera els hereus. Sí, les borses d'habitatge sí que recuperen, o sigui, posen mentre la persona està vivint en aquell recurs públic i quan aquella persona deixa de viure en aquest recurs públic o perquè ha traspassat o perquè s'ha anat a una residència, els hereus, dins del marc legal del contracte de lloguer, recuperen la titular. Imagino que amb l'estada de l'habitatge de lloguer que queda, si traspassa el pare o mare, doncs sembla que queda lloguer per després marxar. A veure, les borses de lloguer tenen un contracte a l'AU i per tant tenen una durada en els contractes. Per tant, s'ha de respectar. Si la persona abans no té que marxar, doncs se li ha de respectar la durada del contracte, però en aquell moment que ell necessita recuperar l'habitatge el pot recuperar. Només enteníem el decalatge que hi ha per qui està vivint en aquest pis a la borsa de lloguer, que òbviament si traspassa i queden 3 anys de contracte, doncs imagino que l'hereu ha d'acceptar els 3 anys fins poder recuperar-lo. Exacte. Molt bé. Nosaltres ens trobem la casuística de persones que el que fan és una donació en vida o una venda als fills. Això és una forma de solventar-ho. L'altra és posar-ho a la borsa de lloguer social, amb el benentès la propietat no es perd mai, i segon, fins i tot hi ha l'aval lloguer, que et garanteix uns ingressos garantits, i sí que has de respectar la durada del contracte de lloguer. Però si algú té ganes de fer el canvi de pis, això no és un obstacle. Espera. Gràcies. I el lloguer que treu la bossa va directament al que està fent el servei? És a dir, d'aquests... No, va directament... O sigui, el llogater d'aquesta prestació pagaria els 800 euros que dèieu i a banda hi hauria... No se li repercuteix l'ingrés del seu lloguer, entenc? En principi entenc que va a la persona, no va a l'engestor per reduir-li el lloguer,
sinó va la persona i aquella persona té un més ingrés que li serveix a ella per pagar el lloguer i els serveis o les vacances, el que vulgui. Jo deixo el meu pis i el que es treu de rendiment d'aquell pis van en decriment del que jo estic pagant la totalitat. Gràcies. Bé, aquí hi ha una paraula que ja seria l'última. Bueno, hi ha una altra allà darrere i ja tancaríem les paraules per donar... Bon dia, gràcies. És en relació als preus. Volia preguntar tant al Ricard Ros, que abans, quan ha fet la presentació, no ha quedat gaire clar quin era el preu que es preveia per aquest tipus d'habitatge, perquè has dit com que es dividia el preu en dues parts i després no quedava clar. Però sí que en Jordi Ferrer ens ha explicat que a Igualada són 800 i escaig euros al mes. I volia saber, Igualada, per exemple, si us trobeu molta gent que es queda fora per una qüestió d'ingressos, perquè avui en dia les persones grans depenen només de les pensions i hi ha persones amb pensions per sota d'aquests 800 euros. Llavors era una mica saber si us trobeu amb molta gent que es queda fora d'aquest valor i potser si ens vols aclarir els preus, com els determineu. De fet, el Jordi ha explicat el cas d'Igualada, però en tot cas de l'estudi vam extreure que la component dels serveis prestats hi ha una forquilla entre 300 i 500 euros, que aquí has de sumar el cost del lloguer, que en funció de l'àmbit poden ser 300 o 400 més. D'aquí que surten els 800, 900 i, clar, si anem a promocions noves i aquestes són promocions de pocs habitatges, tenim el risc que ens posarem a 1.000 ja, no? I això hem de mirar de ser eficients per intentar que siguin assequibles. En tot cas, a partir d'aquí també, com ha dit el Jordi, es poden articular els ajudes al lloguer normals que hi ha de la pròpia agència de l'habitatge. No sé, hauríem. Nosaltres a la pràctica, algun cas hi ha hagut que no he pogut accedir, però són molt pocs. Pensa que 800 euros al mes ho inclou tot, subministres, electricitat, gas, aigua, llum, més el dia a dia del lloguer i tots els serveis, amb la qual amb què la persona tingui uns 900 euros, 1.000 euros d'ingressos al mes, que no tothom ho té, sí, però suma-li els 200 euros d'ajut a la Generalitat i et diria que 2-3% de casos que hem hagut de dir que no per aquest motiu i no s'ha trobat una alternativa. Ella havia demanat la paraula. Hola, bon dia. Aquest és un tema més jurídic pel senyor Parés. Espera un moment que volen afegir alguna cosa, un segon. No? No? Doncs sí, tens la paraula. Doncs la meva consulta era més de caire jurídic i era en relació a la gestió és a càrrec llavors del Consorci amb l'Ajuntament, o del Consorci. Llavors, quin és el model que es genera entre l'Ajuntament i el Consorci per a aquesta gestió? I després, el dret de superfície i la concessió llavors és exclusivament per a la construcció o és per a la construcció i la gestió i després es cedeix la gestió a aquest consorci? I per últim, el lloguer que està amb serveis, entenc que va sense IVA perquè els lloguers amb serveis de la indústria hostelera està subjecte a IVA. Quin és el tractament? Gràcies. La part jurídica, si la vols explicar tu. Deixo la part de la pregunta més jurídica. Sí, la concessió del dret de superfície és per construir i mantenir, i prou. Ja en l'adjudicació ja es preveu, o s'hauria de preveure, en tot cas, que la gestió de l'edifici en tota la seva dimensió, des dels lloguers fins als serveis, ja no correspondria al promotor que construeix l'edifici, sinó que correspondria a l'ens encarregat de la gestió. El de l'IVA... Sí, l'IVA no es paga IVA. Nosaltres l'únic punt on algú paga IVA és tenim places de pàrquing i quan el que contracta aquesta plaça de pàrquing és algú de fora, que no viu a l'edifici, aquesta persona sí que ha de pagar l'IVA, però en els altres casos ningú paga IVA. I la relació que preguntaves entre l'Ajuntament i el Consorci, nosaltres som una entitat de caràcter local, de dret públic, i amb els nostres associats podem jugar, com s'ha dit abans, tenir una relació de mitjà propi i, per tant, podríem conveniar directament, o si no, a través d'un conveni de col·laboració horitzontal entre dues administracions públiques, perquè tenim la consideració legal també d'administració pública, amb la llei de règim
jurídic del sector públic i, per tant, la nostra relació no tindria que ser via adjudicacions i licitacions amb concurrències competitives, sinó un acord directe. Però això ja dependrà del territori, de la capacitat de l'Ajuntament de gestionar-lo per si sol o, si volen, com va ser el cas d'Igualada, comptar amb la nostra col·laboració, que és la que oferim. Nosaltres ens dediquem a moltes coses i no és que fem del negoci dels habitatges amb serveis un negoci, sinó un servei precisament, i des d'aquesta vocació de servei a l'interès general és com ens oferim en el món local per trobar vies de col·laboració que facilitin en els nostres ajuntaments associats o a qualsevol ajuntament la gestió d'aquest tipus de recurs per a persones grans. Bé, ja sí que és l'última pregunta per poder tancar. Bon dia. Una última pregunta breu. El preu dels serveis, com a Ajuntament, què ho feu? És a dir, és un preu públic o ho podeu dintre del lloguer? Com l'arbitreu? Perquè el lloguer, sí, per llei es puja el que l'IPC o el que determini el govern en aquest sentit, però pel que fa als serveis, com d'alguna manera s'actualitzen aquest preu dels serveis i si això està subjecte a algun preu públic o no? Com ho gestioneu, això? La part de protecció oficial ens ve determinat i la part dels serveis i la part de subministres és un preu aprovat per la nostra Junta de Govern un cop a l'any, en què bàsicament es sol aplicar increments d'IPC, excepte algun any molt puntual que es va disparar moltíssim el cost del gas i de l'energia i es va haver de fer un increment per cobrir costos, però si no, en general, sol ser increments d'IPC que apliquem cada any. Molt bé, doncs donem per tancada la taula i convidem a la secretària d'Habitatge que ens faci la cloenda. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair al Consorci l'organització d'aquesta sessió. Vaig tenir l'oportunitat de participar també quan es va fer la presentació de l'estudi i en aquella jornada ja es va plantejar el repte que teníem per davant amb l'oportunitat del Pla 50.000 construir un model d'habitatge amb serveis per gent gran. I així s'han posat a fer-ho i així han estat treballant amb diferents departaments de la Generalitat per intentar construir aquest model. Si haguéssim de resumir una mica la jornada d'avui, seria que el repte de l'habitatge per a la gent gran no és només una qüestió d'habitatge, sinó que és una qüestió de model de societat, de model de municipi i de com volem envellir el país. I, per tant, aquest tema ens porta a que segurament el model d'habitatge per gent gran en els municipis ho reporta una reflexió que va més enllà de l'habitatge, que és la política d'habitatge per gent gran. I aquest seria un recurs. Habitatges amb serveis per gent gran seria un dels recursos, però n'hi ha més. Llavors, aquí, en la Generalitat, estem treballant amb drets socials, amb el director general de gent gran, una mica la construcció d'aquest model per part de la Generalitat també, perquè és un model que està en construcció. I aquí encara ens trobem en una fase molt inicial que segurament té una mirada més posada en aquesta mirada més de llarga distància. Aquí, per exemple, hem parlat de promoure habitatges amb uns serveis concrets que tenen un cost acotat que es poden repercutir a les persones amb un rebut vinculat al rebut de lloguer i que, per tant, no generen una prestació de serveis afegida que tindrien a veure més amb serveis quan aquestes persones necessiten d'un tractament especial. Per tant, nosaltres estem construint una mica el relat de quan ens ha parlat abans
que és diferent quan estem treballant amb sols patrimonials i sols demanials. Segurament, quan ho fem en patrimonials, que hi ha molts ajuntaments que estan construint habitatges amb serveis per gent gran en patrimonials, aquest model encaixa rapidíssimament i és molt factible. En quant al sòl és dotacional, també introdueix algunes reflexions que ja ens ho han dit perquè el model és diferent i, per tant, aquí crec que val la pena fer-hi d'altres reflexions. Per tant, jo agrairia al Consorci aquest treball, aquesta expertesa. En el Pla 50.000 que ens ha explicat el Ramon, tota l'estructura molt pensada, també en la construcció de la infraestructura. Segurament amb els habitatges per gent gran ara podem construir habitatges amb gent gran amb aquesta infraestructura i amb aquestes condicions que ens està facilitant l'expertesa del Consorci, però segurament per construir equipaments més complexes per gent gran ens falta evolucionar, que no només es pot subvencionar la part de la infraestructura, sinó que hi ha d'haver segurament un finançament de la part social. Per tant, el Pla 50.000 ens ofereix ara un pas, que és construir habitatges per gent gran amb uns serveis que fan que moltes persones que estan atrapades a casa seu, que no poden baixar al carrer o que tenen aquesta soledat, poden viure en aquest habitatge. Hem vist que l'impediment de que tenir un habitatge en propietat sent habitatges de protecció oficial no ho és. El seu habitatge li serveix per pagar aquestes rendes superiors. Per tant, estem en una generació, com hem dit abans, que ara amb gent que té un habitatge en propietat, per tant, aquest cost que encara ha d'assumir la persona és assumible posant aquest habitatge al servei de la borsa de mediació, però no només això, sinó que és un model en el que una mica la interconnexió amb els fills i amb les famílies, perquè també hi ha gent que no té habitatge, però en canvi hi ha fills que acaben pagant part d'aquest diner que no pot pagar el seu pare. Per tant, és un híbrid entre la prestació d'un servei públic i aquest servei que es pot pagar la persona. És evident que quan més gran l'edifici, més serveis pots ficar perquè la repercussió és més alta. Per tant, jo encoratjar els ajuntaments a que construeixin aquest tipus de promoció, perquè és una promoció que és molt necessària i que a més genera, que ja ho han dit el president, genera habitatges més grans que no s'estan utilitzant i fa que la qualitat de vida de les persones que van aquí siguin millor i repercuteixi també en aspectes de salut i en més llargada de vida. Molt important aquí és el paper que té el Consorci com a expert en la gestió transversal i durant tota la vida de la persona. Heu parlat d'aquesta possibilitat que té el Consorci de que la persona una vegada no pot viure aquí pugui anar a una residència. Aquest és el gran repte, que això no es converteixi en una residència, ho heu dit vosaltres, i llavors això crec que és molt important. Per tant, agrair que en aquesta construcció d'aquest model el Consorci sigui el que estigui liderant aquesta definició de què ha de tenir un edifici d'habitatges amb serveis compartits o que ha de ser un allotjament tutelat, on ja es requereixen un altre tipus d'assistència, un altre tipus de finançament i un altre tipus de serveis. Per tant, animar-vos a tots els ajuntaments a participar d'aquests debats. Jo crec que segurament el Consorci respondrà a molts d'aquests dubtes que ens van sortint a tots, que s'ha vist ara. Es pot repercutir això, l'habitatge, què passa, i per tant, des de la Generalitat també posar a disposició l'Agència de l'Habitatge i el Servei de Gent Gran per respondre a tots els dubtes que vosaltres us puguin sorgir i construir entre tots aquest model d'habitatges per gent gran, que no s'acabi només amb aquesta franja d'habitatges amb serveis, sinó que puguem fer un model que ens garanteixi el servei a les persones en la seva època d'envelliment. Per tant, gràcies a tots i esperem que entre tots puguem construir aquest nou model.